Hola, som el grup de l'escriptura i està compost pel meu amic Lluc, en Jordi i jo. Jeroglífic significa gravació sagrada, es fa servir per parlar dels déus, dels faraons i dels morts. Els que sabien escriure i llegir jeroglífics es deien escribes. A Egipte no hi havia paper i per això en un tipus de planta que creixia en les ribes del riu Nil que ho feien servir. A la Champollion, el 1799, va poder traduir l'idioma egipci en grec. Champollion era francès. En aquella pedra que va trobar on ho va saber esbrinar hi havia noms de reis, com per exemple Ptolomeu i Cleopatra. Escrivien de dreta a esquerra o d'esquerra a dreta, o fins i tot de dalt a baix. Escrivien esculpint o pintant sobre d'una pedra o papir. Aquí tenim l'abecedari egipci i els números. I això és un dibuix que vam fer amb totes les lletres egípcies. Espero que us hagi agradat i gràcies per escoltar-nos.